Com cada mes de maig, els carrers de Girona s'omplen de flors gràcies a la feina de gairebé 1.000 voluntaris. I avui, en Fent País, ho anem a descobrir. Jo no tinc res a veure amb flors ni amb arquitectura. Soc metgessa. I és com una gran satisfacció, ara que deu ser això així, de dir, hòstia, he participat en això. És molt emocionant, de veritat. La gent de Girona ho vivim com a cosa nostra. No cal ser florista, ni professional, ni interiorista. Qualsevol persona pot participar. I aquest any, un dels espais més emblemàtics de Girona està dedicat a gaudir. Quina feinada, això? Molta feina. Les escales de la catedral realment són molt grans. La idea era un balcó, també et diré, però va anar evolucionant i aquí hem acabat. No sé quina relació tenia Gaudí amb Girona, el que és evident és que ell era un amant de la natura. Sí. La idea ha sigut fer una mica un parc ple de moltes flors mediterrànies, flors d'aquí. També amb la figura més emblemàtica, que és la cocollona. És una figura de l'imaginari gironí, és un cocodril amb ales de papallona. Però aquí la cara se li ha transformat com a homenatge al drac d'en Gaudí. I en total, són 113 espais diferents plens de flors que fan que els carrers de Girona semblin sortits d'un conte.